Dins aquestes parets s'ha viscut una bona part de la història de la prosperitat. Fa més de 30 anys, l'Associació de Veïns va esquivar les prohibicions del franquisme reunint-se en un espai de la parròquia de Santa Engràcia, amb la col·laboració del mossèn. Tot i això, l'entitat veïnal haurà de marxar del local. La parròquia reclama des del maig passat l'espai que ocupa l'Associació de Veïns per ampliar el banc d'aliments. L'església recuperarà així l'oficina on es van decidir les grans mobilitzacions del barri. Un parell de rectors d'aquí, de mossens d'aquí de la parròquia, van estar al costat dels veïns en les lluites que hi va haver al barri. Col·laboraven. Sí que s'han viscut dintre d'aquestes parets decisions històriques de la millora del barri, des de la zona verda, el semàfor, l'asfaltament dels carrers. I una altra cosa important és també la lluita de l'aigua. L'Ajuntament ha ofert a l'Associació de Veïns el local de l'Aula d'Adults de la Prosperitat, un equipament que es mudarà al casal de joves, buit des que fa un any es va tancar a causa de les denúncies per soroll. Amb el canvi, l'entitat veïnal guanyarà accessibilitat i espai. Indudablement, perquè passem de tindre un local que veus que aquí té pues, aproximadament uns 15 metres o 20 metres quadrats, passarem a un local que té aproximadament 240 metres quadrats, amb diverses sales que podríem, no només per nosaltres, sinó perquè l'Associació de Veïns doni més servei al barri. De fet, l'espai actual condiciona l'activitat de l'Associació de Veïns. Per això, bona part de les consultes les fan al casal de barri de la Prosperitat.